Hamburguesa de quinoa, Anna. I estan molt bones, sobretot si les fem a casa, perquè li movem altres nostres detallets, perquè ens queden genials. Sí, sí, segur. I vaja, seguim amb la tradició de no fer hamburgueses de les de tota la vida, de carn, però que a mi em pareix superbé. Tens ganes de fer una de carn, Anna, o què? No, però d'esta que m'agrada, que m'agrada. Farem la de quinoa. Arrenquem, Anna? Sí. La base principal, la quinoa. Molt bé. Vale? La quinoa normalment és molt bé de Perú. Sí. Val? És la base d'alimentació d'allí, es menja moltíssim. Que mos expliques tu més coses sobre la quinoa, no? Un poquet. Sí, la quinoa molta gent no sap, a veure, no? S'ha posat com a molt de moda i ara apareix com a que si has de dur una alimentació saludable has d'incorporar quinoa. Res, per res, això no és. Podem trobar tot el que ens dona la quinoa en altres aliments. I, però ja que la tenim, la quinoa és un pseudocereal, que hi ha molta gent que diu, però és un cereal o és una llegum? Doncs no és ni una cosa ni l'altra, està enmig. Va, va, més complicat encara, no? Més complicat, per què? Perquè té una miqueta més de proteïna, per exemple, que arròs o altres farines o altres grans, però tampoc té tanta proteïna per cada 100 grams com, per exemple, els llegums. Però sí que té una proteïna completa, és a dir, té tots els aminoàcids ahí completets. És un aliment molt interessant. Quina meravella que tenim així. I ara hem explicat una miqueta, Anna, tu saps contar-li més sabor encara a lo que és la quinoa? Ah, no. Anem a explicar-ho una miqueta. Ah, molt bé. Mireu, el primer que hem de fer amb la quinoa és el següent, llavar-la, val? Fer-la ben neteta, ben neteta, ben neteta, perquè té el que és la, com se diu, que no me'n recordo mai, Anna? Saponina. La saponina. Ahí está el apuntador. La saponina, que no és que sigui tòxica, però m'ho tenia de ser puntet amarg, val? I després, és molt recomanable torrar-la una miqueta, a foc molt lent, traure aquest torrefacte que pujarà molt el sabor de la quinoa i estarà molt més bona. Mireu com ho faig. Molt bé. Simplement agarrar la palleta aquesta, li donar una miqueta de foc, la posem així, Anna, i el que vaig a fer és començar a fer així, a poquet a poquet, així, què fem? Activem tots els olis essencials, és com una mel, la conta agrada més, crua o torrar? Home, torrar. Torrar està molt bona. Una cacaua crua, una cacaua crua no mos agrada. Una cacaua torrada està boníssima. I m'ho han vist moltes voltes. Tots els fruits que tenim a casa, que per lo que siga ja estan començant a fer-se una miqueta blanets, que no estan igual de bons, es passem per una palleta, recuperem. Es torrem una miqueta. Clar, es tornem a activar i tornem a estar boníssims. I a part és una forma d'activació. El torrar, per exemple, fa que absorbim molts més nutrients de tots aquests fruits secs. Exactament, exactament. Vaig a rentar més mans. Molt bé. Mireu, simplement el que faig és torrar una miqueta, com si torrarem una miqueta de sèsam, com si torrarem una miqueta de les cacaues, sense oli, sense res, sense sal, res de res de res. El foc, molta espatlleta, Gina, i anem a jugar una miqueta en el que és la quinoa esta, val? Només agarra una miqueta de coloret i ja en seguida aneu amb cuidado, perquè a mi m'ha passat moltes voltes que me l'ha deixat així, m'ha torbat fent altres coses i quan m'ha donat compte l'ha fet així i les de baix ja més havien cremat, val? Entonces no volen que es cremen, simplement volen que hi perguen una miqueta d'humitat i que mos hi tornen una miqueta. Després, simplement el que anem a fer és agarrar aigua i bollir-les en una miqueta de sal. S'ha acabat. A mi m'ha tingut un element neutre. Que tenim un calde de verdures, també mos aprofitaria. No passaria absolutament res. Val? Doncs mira, deixeu-mos un segonet, que acabi de torrar el que és la quinoa. Me la poso a coure, la coc, i en seguida tornem. Ja en la quinoa, geladeta. Mira, ja tinc la quinoa, que la tenim així cuita. Ja cuiteta i gelada. I gelada, exactament. Molt bé. Vaig a posar així una miqueta, Anna. Val? A veure una collida que... Bueno, això mateixa. Arren d'ací. No vaig a gastar-la tota, perquè així saps què passa? Que després d'estar d'ací, la poso en un tàper i per a mi m'ha fet una amanida. Home, clar. Inclús per a... A mi m'agrada quan faig dentilles. Sí, li poses... Faig cigrons, li poso una miqueta per damunt. Com quan li poses arròs, quinoa. Exactament. I a més complementa molt bé, per exemple, els llegums. Exactament. Està molt bé. Tu vas fer-me, vas anar a fer-me les carlotes, Anna? Sí, vinga, va. I anem a fer una espècie de maionesa de carlota amb ou dura. A mi m'encanta la maionesa de carlota amb ou dura. Jo no li llevaria mai això. Ah, no? No, perquè vas a ratllar. És que jo no m'havies dit que anava a ratllar. Ah, però això, perdó. Doncs vas a ratllar les carlotes. Entonces, si deixes això, si deixes el tenc que m'han pagat... Pots agarrar? Bueno, doncs agarraré de més avall. No, patis, que no el facis mal. Aleshores ha de ratllar, no? Sí, ben ratlletes, ben finetes. O sigui, que les peles soles. Mitja ceba, prou, no em fa falta res més de ceba. La pele sí, no? Sí, peleta sí. Vale, molt bé. Has de llevar aquest tros de sí, que està una miqueta més dur.
Anem a afegir una miqueta de ceba, així, a lo que és la nostra... lo que és la nostra hamburguesa. Li podem posar ceba, no li podem posar ceba, li podem posar all. Cada un, a partir d'ahí, jo vos dono el que és la base de la recepta. Clar. A partir d'ahí, vosaltres jugueu en les espècies, jugueu en la ceba, jugueu en l'all, li podem posar una miqueta de tomaca, li podem posar el que mos dona la gana dins del que és la base esta. Val? Jo faig esta, que és una manera que a mi m'agrada, i després vosaltres en casa podeu fer la que vulgueu. No hi ha, així no hi ha res que estiga obligat. En curri. En curri, boníssima. O posar una miqueta de plàtan i curri, així dins, també, si queda molt bona. Jo no ho he dit, jo no ho he dit. Clar. Has dit plàtan i curri? Claro. Jo no ho he dit. I què passa, que és bo? No, perquè a mi m'encanta, però que després la gent em diu que, sí, que no pare d'inventar coses, que no, que no. Que sí. Plàtan i curri està superbo, jo la pizza la faig en això. Una miqueta de ceba, ja en tenim prou de ceba, tampoc no la carreguem massa la ceba així dins. Vale. Ja ho tens, Anna, ara ben ratllat és. Vale, ratllat. Anem a posar-li dos rovells d'ou, perquè el rovell d'ou ens aprofitarà perquè aglutine lo que és la... el que és l'hamburguesa, perquè l'hamburguesa no mos en vagi perquè tots els costats, val? Això mos aprofitarà d'aglutinant, perquè quan les fem, que les posem ahí que mos hi quedi en forma d'hamburguesa. Anem a posar també una miqueta de formatge, Anna. Molt bé. En este cas, podem gastar un formatge tendre, un formatge... Jo sempre recomano posar un formatge que sigui cremós. Queda molt més bo posar un formatge cremós. I també val? Perquè mos ajunta tot. Exactament, mos ajunta tot moltíssim, val? Simplement el que fem és així. No li, jo, el que és el formatge este de cabra, a mi m'agrada la pell i m'agrada tot. Ah, jo ho poso tot, eh? Jo, no a mi m'agrada tot, Anna, jo no llevo res. En compte, perquè a vegades s'apega el paperet. I podem posar una miqueta de tofu, d'este més sedós. Val? Sí, o els formatges estos que fan ara vegans, per també. Exemple, que són en base d'anacards, sí, per exemple, sí. Super, perquè també farien el mateix. Que estan boníssims, per cert. Que n'han portat alguna volta. Així l'han provat, i estan boníssims. Estan fent unes coses, Anna, sí. Que jo flipe. Que mos... És que jo aplega un punt de que ja no sabem el que estem menjant, perquè estan fent unes coses vegetals, hamburgueses vegetals. Però que estan bones. Chorizo vegetal. Sí, està superbo. Que nuggets vegetals. Estàs fent una sèrie de coses en vegetals. Però al final el xoriz és que al final és canviar-li... O sigui, posar-li espècies. Sí, però quan te'ho tastes, Anna, n'hi ha voltes que dius... Ei, i tinc de carn. Està superconseguit. Sí, això és el que... Ahir anava jo. Sí. A mi n'hi ha coses que dius... Això serà... Això què és? Serà, tinc de pollastre? No tinc de pollastre? Serà vedella? No serà vedella? I no tinc les coses massa clares. Anem a començar mesclant tot el que la quinoa en el formatge. Això és el que li passa a mon pare cada volta que ve a ma casa. Què passa? Que no sap el que és el pobre home que ja no es fia, no? No es fia, ja es porta, ja es porta la fiamera de casa, no? I el cabàs ple. Sí, es porta el cabàs ple, la fiamera de casa ja no el deixa. I ja li ha dit que com torna a vindre menjar carregat, que no torna. Per què? Perquè no, que no. Que no, perquè ell és com, a, no, no, millor que fem això. No, anem a dinar fora. I jo, papa, sí, pare, sí, pare, sí, tu dius, sí, pare, sí. I després ho tasta de o... perquè és molt sincer, ell. Clar, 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 clar. Però és increïble, jo em va llamar molt l'atenció tot el que estan fent ara, i unes propostes molt divertides, Super. Que no és precís gastar carn, Entens prou, ja, o més? Bé, no. Prou, Anna, prou. Sí? Posa-ho en un bol. Una miqueta de julivert picat, vaig a posar-les i dins, que a mi m'agrada molt el julivert. I així n'aprofita per portar-te'n per tu i per mi, Anna, pels dos. Molt bé. Vale, posa un poquet així. Vale. Escolta, a mi, el spa, a veure. Què? Que tens ganes d'anar a spa? Jo he anat moltíssim a spa, Anna. Home, després del que han vist, jo també. Que has anat fet... molt? Ha anat prou, moltíssim. Sí, sí, clar. Mira, ha anat a spas, ha anat a... Pues jo no es veia, Clar que es veia sí. Que no ha anat a aigües termals. Sí. Ha anat a... I aguantes ahí. A saunes. Ha anat a moltíssimes coses, Anna. Circuits clar. Estos que fan de sauna, de després xorros, sí. Després estires la poala i s'ha gelat. Exactament, i com la meva parella, Carol, és sueca, en Suècia, n'hi ha moltíssim costum, no? Sí. N'hi ha un, nosaltres, que sempre, quan anem, n'hi ha un que va a una barcassa, sí. Allí fa una prega, l'àvia està... Home, que ja, pareix sí. Que siga això... Mira, pues sí. Només de pensar-ho, només si de pensar-ho, ja estic aprovant. Si la mare sí, en novembre ja no em banye. Pues imagina't allí. Pues entonces allí lo que fan és que n'hi ha una barcassa, que esa barcassa va enmig d'un llac, sí. Porta la sauna dins de la barcassa... Que té gel. No, el llac no, sí, a voltes té gel i a voltes no. Clar, sí. Però, bueno, aplegues allí i el fas la teua sauna, estàs calentet, estàs tan bé, i després el tires dins del llac i corres, puges perquè avui no ets a l'altre dins la sauna. Mare. I així anaves jugant. Mare. I ells tenen molt de costum perquè tenen saunes mòbils. Ah. Ah, tenen saunes mòbils. I les porten on més es convé a ells. Sí, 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 sí. I està molt xulo, però això anem a trencar els ous, anem a fer els ous estos. Molt bé. Ja tinc que dir que és l'hamburguesa feta. Sí. Que estan durs, val. Anem a llevar lo que és la pellesta.
I anem a machacar el que són els ous estos, per a fer el que és una espècie de maionesa. D'ou amb maionesa, una punteta de mostassa, tot el que tenim per ací. I simplement el que anem a fer és això. I a mi m'encanta, en Andorra n'hi ha un, que no anem a dir el nom, però tot el món el coneix, que està superxulo, que quan vas dir que està tot nevat, que és la piscina exterior... Està molt guai. A mi m'encanta, Des de les orelles geladetes, i vas per aquí, que no vols dir de l'aula, i veus tot el ball aquí, que està nevat, que és meravellós. A mi m'encanta, i després, si s'acompanya després, que es fan un massatge complet ahir... Sí, Jo, el que passa que m'adorc moltes voltes. I això? Perquè estic tan a gust, i a mi em costa poc agafar la son, i és com a... Estic ahí com a... Però després normalment es fan com una campana o això per a despertar... Perquè jo pense que a més d'un s'adorm ahir, I és com a per a tornar a la vida, i després tornes, i obri els ulls poquet a poquet, i tu... I torna a la... A tu també t'agrada. Torna a la realitat, torna... A qui no li agrada, Anna? Jo pense que a tot el món... Bueno, no, n'hi ha gent que no li agrada que la toquen, ni coses d'eixes, Pues jo us recomano, de vegades en quan vos feu un capritxet d'això, que no li agrada, un spa, d'un bon massatge, que és que val la pena, Sí. A veure, tenim un àudio per ací. Què? A veure si... A millor és algú que ens diu que ens regala un spa? Clar que sí, dona. La que té fama en somia rotllos. La que té fama en somia rotllos. Vinga, a veure què ens diu. Va. Hola, Anna, hola, Jordi. Soc Batiste, de Manises. No puc fer que el meu fill menja de tot. Sempre es deixa coses per el plat i res. És per saber què puc fer. Gràcies. No, res, no pots fer res. Ara, l'altre. Batiste de Manises, moltes gràcies. No ens has regalat una sessió d'espa, però va, es volem igual. A veure, que el teu xiquet es deixa menjar el plat. Moltes voltes això és una cosa molt habitual. Molt important, no bregar. No bregar perquè després es munta una relació una miqueta tòxica en aquells aliments que normalment vols que mengen, que normalment solen ser les verdures. Important també donar exemple. El que estem menjant, si a nosaltres ens agrada la verdura, al final pot ser que també ens agrada la verdura o el peix. Però clar, si jo cada volta que menjo peix estic... Doncs l'altre tampoc menjarà peix, per exemple, no? I després també saber que els xiquets tenen èpoques de creixement i d'estancament. Aleshores no tenen la mateixa gana sempre. A nosaltres ens passa que estem sempre en la mateixa... que ja no creixem, imagina't ells, no? Aleshores, donar el seu espai i poquet a poquet, també una volta que es diguin que no, doncs es trau a taula per a compartir entre tots i que alguna volta ho tastarà i pot ser que cada volta vagi menjant més, però intentar no bregar, que sé que és difícil a voltes, però intentar no bregar. Normal, que sí que vagi al seu ritme, que vagi a menjar, que vagi a descobrir sabors, que vagi a descobrir tot, però al seu ritme sense patir. Clar que sí. De fam no s'ha de morir, segur. No. Mireu, jo el que he fet així és el següent, agarrat... Vaig a posar una miqueta, vaig a posar tota la carrota que tenim així, Anna. Sí. I ha fet una miqueta de carrota ratllada que ha ratllat Anna, una miqueta d'ou dur que l'han xafat, maionesa, mostassa... Vaig a posar-li una miqueta de pebre que tenim per així, que també li va bé una miqueta de pebre. I un pessiguet de sal. I en tot això, ja tenim ací el que és la maionesa nostra per a aquesta hamburguesa que anem a fer, Anna. Sí. Agarrem aixina, ja tenim per ací un costat una cosa feta. Per l'altre costat anem a agarrar, que tens ahí, Anna? Res, unes coses que havia tret per a tastar. I ara el que fem és agarrar-la i anem a donar-li forma d'hamburguesa, val? I en el formatge, en l'ou, en tot, ja mos agarra aquesta forma d'hamburguesa. I ja anem a lo que és la graella esta nostra. Mira com queden, Anna. Ai, sí, queden perfectes. T'ho has vist, Anna, que queden ben aglutinats, és el que mos interessa. Súper. Una goteta d'oli així, no massa. I ja, mira, ara en posem una així i ja has de fer una altra. Mira, tria. Què vols que tria? Roses de paraules, sorpresa. I què vaig fer, això? Ahir n'hi ha una pregunta, per a que no siga sempre que jo diga la pregunta. Anem a veure què posa. Va, trenca-la. Vinga, a veure si l'encertem. Que paperet, te la llisgueu millor, no? Jo sense ulleres ja és que no veig res. Vinga, a veure... Què mos diu ahir? A veure... Jo t'he fet una altra, Anna. Quina és la història darrere del pastís de carn d'astronauta? Quina és la història d'astronauta, Anna? Quina és la història darrere del pastís de carn d'astronauta? Te la saps o no? Jo què va? No? Que coses més curioses aprenem així. Del pastís d'astronauta, aquell que va anar a la Lluna i va tornar i va portar un pastís. No, perquè no se'n fan. El pastís de carn d'astronauta es va crear per a solucionar problemes de desaprofitament d'aliments a l'espai utilitzant ingredients en tubs d'alumini per a mantindre'ls frescos. Ah, bon.
Què coses? Bé, doncs tot això no ho sabia. Ara ven una. Va, deixa trobar. Una altra, va. Deixa trobar, a veure què diu. A veure si és més... no és tant de la lluna. No. No? Mireu, el que estic fent jo ja tinc així, el que és la carlota, la mostassa, l'ou, una miqueta de pebre... Ja tinc així el que és la nostra maionesa per a aquesta hamburguesa de quinoa. La hamburguesa de quinoa ja la tenim així dins. Tenim per aquí la quinoa, la ceba, els rovells d'ou, el formatge de cabra, que van tornant-se ahí poquet a poquet. Què diu, Anna? És cert que es poden coure ous en el paviment calent? Jo he vist en les pel·lícules, però penso que no. O sí, o no ho sé. Jo penso que sí, eh? Sí, la tinc per així... En un lloc, en el desert allà, en el Covi... Sí, en la teoria, si la temperatura del pavim és prou més alta, un dia molt calorós, és possible coure-ho. I jo ho vaig veure en apunt, que creient-se que em van coure una en Xàtiva, del calor que feia este estiu. Hola, pues... Ja sé una més, el que no menja ous perquè no vol. Amics, acabem fent les dues hamburguesetes i en seguida estiguem per les tres. Estes hamburgueses són molt especials. Torrem la quinoa i la bollim amb l'aigua, l'escorrem i la refredem. En un bol, mesclem la quinoa amb la ceba picada menuda i incorporem els rovells d'au i el formatge de cabra. Ho salpebrem i ho adobem amb julivert picat i fem les hamburgueses. Torrem les hamburgueses en una paella. Per a la salsa, ratllem la carlota i la triturem amb els ous durs. Hi afegim la maionesa i una mica de mostassa i ho mesclem bé. Servim l'hamburguesa dins del pa amb les tomaques, els espinacs i la maionesa de carlota. Bon profit! Anna, ja em parles de les hamburgueses per lo que és la graella. Anem a posar-li lo que és la maionesa que he fet, que és la carlota. La salseta ha estat tan bona. En l'ou, en la mostassa, anem a posar-te per damunt, que està boníssim. Això, simplement, unes torradetes ja ens agradaria. Sí, eh? Ja estigui genial. Unes fulles d'espinac, també, Anna. Per a posar una miqueta de verd, que la fulla espinal li va molt bé. I anem a posar unes tomaquetes, però així damunt també. Tu la cosa és que després no es cabi a la boca, perquè després ja n'hi pots pegar més. Has d'apretar-ho a tope. En que m'enxafes i ja està, i agarrem els palets d'estos. A ell li agrada que fan les coses així. Ai, clar, ira, fer així, eh? Ira. Què us sembla? Quin pinxo has fet, eh? Ira. Tacatán. Quina hamburguera han fet més espectacular i més saludable, com les que t'agrada tu, Anna. Molt bé, vinga. Aquesta anem a tastar-la. Així n'aixafem una miqueta, com a mi m'agrada. Que xorre per un costat, que xorre per la teva. Va, Anna. Que xorre. Agarra-hi. Vinga, va. A veure, anem a tastar-la. Que xorre la quinoa. Uau. Què diu? Me has hecho rato, está buenísima. Pues ya está.